Tants anys després, costa ara de fer-se la idea de la importància que donàvem a que Ràdio 4 fos l'emissora que parlava en català, la ràdio que us parla en català. Gairebé 30 anys enrere, els que fèiem ràdio per aquí a Girona, era un gran prestigi que ens cridessin, com en el meu cas, per anar als estudis d'allà al Passeig de Gràcia, encara que fos a fer els programes despertadors del dissabte i el diumenge o a substituir algú a l'estiu, que era com començàvem. Ràdio 4, efectivament, és la primera ràdio després de la guerra de fer-ho totalment en català, encara que aquí dalt tenim la discussió de si va ser Ràdio Lot o Ràdio 4. La resposta jo la sé, però no la diré perquè tinc amics a totes dues emissores. I, en tot cas, ens donava un gran prestigi, això d'anar a Ràdio 4. I jo voldria dir que tinc l'honor de que a cap d'un temps, quan la tecnologia ho va permetre, amb una sèrie de gent dels que estàvem aquí a Ràdio Cadena o Ràdio Nacional a Girona, vàrem fer el primer programa de Ràdio 4 fet íntegrament des de Girona. Molt bona nit a tots. Em sap molt de greu no poder ser avui aquí amb tots vosaltres per commemorar, per participar en aquest acte del 40 aniversari de Ràdio 4 a Girona. La veritat és que no m'ha estat possible perquè estic fora de Catalunya i per tant no hi he pogut ser-hi. Però en qualsevol cas sí que tinc un record molt viu del que va ser el començament d'aquella emissora de Ràdio 4, perquè d'alguna manera Ràdio 4 va aportar llum a una ràdio que fins aleshores havia estat grisa, fosca i negra, molt semblant al que en aquells temps també era la ciutat de Girona. Ràdio 4 va ser el despertar de la ràdio nova, d'una ràdio ben feta, d'una ràdio professional, d'una ràdio que parlava com parlava amb la gent normal, com parlava la gent del carrer. I sobretot una de les coses més importants és que va ser també una escola i un cristal·litzador d'aquelles grans persones, d'aquells grans professionals que durant tants anys van participar en la construcció d'aquesta gran emissora. Companys com l'Enric Frigola, com l'Enric Lloberes, com la Montse Minovis, com en Jordi Busquets, com en Jaume Peral, com l'Aita Fàbregas, com en Lluís Falgàs, com tants d'altres que varen estar des del primer moment, com la Maria Terrades, que varen estar des del primer moment tirant endavant aquest enorme projecte que era Ràdio 4. I especialment en Joan Albert Argerí, que després va tenir un paper especialment destacat amb el desenvolupament i la construcció de la ràdio a casa nostra a través de Ràdio Cadena Espanyola. Aquí hi vaig participar fins i tot d'una forma molt més directa. Vàrem tenir fins i tot un director general que es diu Jordi García Candau, que jo el vaig succeir com a corresponsal de Ràdio 4. Primer ho va ser web i a continuació, acte seguit a més, i en poc temps, perquè després se'n va anar de director de Ràdio Cadena, no sé què i no sé quantos, i després al final va ser director general, i el vaig succeir, i fins i tot amb ell li feia com mitja vergonya. Ens trobàvem i tal, i em deia, bueno, no facis soroll, no facis soroll. No facis soroll. Com que és que m'aplaudeixen, tu? Hòstia, jo no em faig de soroll, tu, però foto la crònica aquí a la sala de premsa i veies allà, en aquell moment, doncs, l'Oneto, el Miguel Ángel Aguilar, tota una sèrie de patums del periodisme, però li feia gràcia li feia, És molt bèstia el que dic, però li feia, i jo content i orgullós, de l'any 1983. 83, any 1983, molt a l'inici que jo vaig aterrissar a Madrid i que em vaig dedicar a la informació política, dels quals encara hem vist, i en aquell moment, vull dir que estaves, i amb tot, i mai em sabria molt, i en fi, diria una mentida si digués que jo vaig tenir algun problema alguna vegada a Madrid per parlar i per fer emissions en català. Mai, al contrari, li feia gràcia, que és una cosa diferent a no voler-ho, li feia gràcia, li feia una certa sensació de dir, uita, quin especímetre tan raro, un tio que parla català enmig d'una sala de premsa d'un congrés dels diputats. Jo crec que es fa una molt bona ràdio en aquest país, molt bona ràdio. Jo m'ho passo molt bé. I al dematí, jo al dematí, parlo per mi, tothom té els seus gustos i només faltaria, però jo per mi al dematí dona un gust posar la ràdio, moltíssimes emissores, ostres, jo em sento informat, em sento opinions contrastades, sento entrevistes de tot l'arc ideològic. Jo crec que es fa molt bona ràdio en aquest país.
Bon dia, amics. Benvinguts a Ràdio 4, l'emissora que us parla en català. Estarem amb vosaltres fins a la 1 de la matinada amb espais informatius musicals i de varietats. D'aquí uns instants iniciarem... Aquí Ràdio Girona, aquí EAJ38 Ràdio Girona. De fet, la Franzina, fins més enllà dels seus 80 anys, va estar treballant a la ràdio i el seu programa Nostra Dansa va estar en antena fins... Jo no recordo ara de memòria quin any era, però va estar molts anys en antena. A banda d'aquests, la Franzina també n'havia fet altres, d'aquí d'allà d'un clar país, havien fet altres programes que anàvem incorporant un altre cop de nou tota la presència del català. Totes les corporacions de comunicació públiques i privades estan evolucionant cap a models de confluència. És a dir, nosaltres ara, per exemple, hi estem. La redacció de Catalunya Ràdio, d'informatius, anirà a Sant Joan d'Espí per treballar des d'allà. Això vol dir que tothom farà de tot? No, és evident que hi ha d'haver un criteri. Però això vol dir que un periodista de tele no pot fer en un moment donat una crònica de ràdio? Jo crec que s'ha de poder fer. És a dir, al final o evolucionem tots per ser més eficients o la cosa anirà malament. Que això no vol dir després aprofitar aquest fet per reduir plantilles. No té res a veure amb això, perquè llavors sí que ens equivocaríem tots. Mitjans i llenguatges diferents. Sí, però un periodista, és a dir, jo per exemple, ara, imagina't un cas, me'n vaig amb un esmorzar del Club Siglo XXI, per exemple, i el senyor Pere Navarro, que això va ser aquí, quan era líder del PSC, va fer un anunci no a Madrid sinó a Barcelona, que el rei hauria d'abdicar. Era un esmorzar que no s'esperava que sortís res i va sortir aquest titular que està bé. Si jo, per exemple, periodista de ràdio, faig una crònica, no puc tant entrar en un moment donat al 324 a explicar-ho? Escolta'm, jo crec que és absolutament lògic i normal poder-ho fer. I tu fas una crònica per televisió i tu pots fer una crònica per ràdio, encara que siguin llenguatges diferents. Per què no? Per què no podem fer-ho? És a dir, i o anem per aquí, és a dir, totes les ràdios i televisions públiques van per aquest model, totes, europees, de qualsevol país, gran, petit o mitjà. L'anècdota no era altra que en aquell moment, i aquí hi ha gent que en sap molt més que jo d'aquest tema històric de Girona, Aliança Popular Girona presentava en Botang. I aleshores en Botang en aquell moment no estava imputat, però quasi. O sigui, després al final el van imputar i el van desimputar. És a dir, va haver-hi un parell d'anades i vingudes sobre aquest tema. Aleshores vaig preguntar a en Fraga, fer l'entrevista en Jaume Peral i jo, i aviam què passava amb el senyor Botang i amb la imputació del senyor Botang, no? I ell va dir que no li semblava, que no li constava. A la segona vegada va dir que no li preguntessin més. I a la tercera vegada va dir, si m'ho tornen a preguntar, me'n vaig. Aleshores, després ja, l'amenaça, davant de l'amenaça de que me'n vaig, no li vaig dir exactament, doncs ja pot marxar, però quasi. I aleshores hi va produir allà un follon. Però després hi va haver-hi la Maria Terrades, que ens va solucionar una mica el problema, perquè baixava en Fraga per les escales dels sindicats, que en Jaume Teixidor coneix molt bé, dels sindicats antics, que ara crec que allà hi ha una pizzeria a sota, o ja no. Bueno, en tot cas, a sobre hi ha el despatx d'en Carles Monguilot, això sí que, entre d'altres, no? En aquell edifici, i baixaven a correcuita, però no baixaven Fraga, baixaven molta gent acompanyant en Fraga, no? I la Maria Terrades es va sentir absolutament ofesa que ningú dels que baixaven de tota la comitiva la van saludar perquè ella pujava a l'escala, menys en Fraga. Senyora, buenas tardes. I a la Maria Terrades va dir, l'únic educat d'aquí és en Fraga, els va dir, a tots els que hi havia allà. La petita cultura que es fa a les ciutats, ens mordríem de la ràdio. Perquè, esclar, jo anava a los sitios, que estava a 30 metres de casa meva, i li demanaves que fes un reportatge sobre de teatre, i amb els somares em deien, oye, pero lo hacéis en castellano, ¿qué lo hacéis? Ya anda vos sobre esa carrama. Ara, anaves
Més endavant, jo me'n recordo, Onda Rambles, que estava a la Rambla. Una altra ràdio que hi havia a la plaça de la Constitució, que no recordo el nom quin era. I aquests feien una entrevista. Nosaltres, quan havíem d'estrenar una obra, els del TEI, doncs anàvem a Ràdio Figueres, Ràdio Olot, a les tres ràdios de Girona, anàvem a totes les emissores que es feien, i era el que ens donaven a nosaltres una mica de ressò. Però ja no només això, sinó els petits programes que es feien en aquestes ràdios, perquè sí que es feien programes, l'Ojo de la Cerradura que feia, precisament, els humanos, em sembla. Doncs tot això feien que tinguessin una proximitat, que a casa, que no hi havia televisió, no es comptaven Ràdio Nacional, escoltaven Ràdio Girona. Què passa quan diu, per què hi ha tanta audiència? Home, gràcies als impulsos de Barcelona. Això és el que ha augmentat l'audiència de la ràdio. No ens enganyem. Ara, qualsevol barceloní o de l'àrea metropolitana es passa una hora al cotxe cada dia. A l'hora punta, que és l'hora en què totes aquestes emissores estan apretant. Aleshores, això en realitat està reflexant una realitat social. I llavors li voldria dir a en Jordi que, que has estat molt valent avui, perquè diu el que has dit, davant de totes les velles recalentades que són aquí, podries haver sortit a hòsties. Però tingues en compte una cosa, no us cardareu al carrer. No, no era la intenció aquesta. Però en diré més. Jo vinc a vendre avui aquí. Doncs en diré més. Si realment tu representes el pensament de la gent de la teva generació, aquí n'hi haurien d'haver-hi 40 contos. Com és que no hi hagi esperat? On és la lluita? O espereu que nosaltres ens retirem? Teniu clar, si espereu que ens retirem. Ens retiraran en camí. Tu, quan vagis i els expliquis als teus pares com va anar, em van fotre un xorreig perquè estava jo sol i l'altre noia d'aquí que tenia. Tots els altres, i ara m'entens del retiro, però no. Bueno, només ho sabia. Quan en Jaume ha donat el rànquing de programes més escoltats de la ràdio, bàsicament ha donat dues emissores, la privada en primer lloc bastant per sobre, no? O bastant clarament per davant. Després, arrel d'això, m'ha vingut la pregunta de com es planteja el periodisme avui en dia, la dialèctica, comunicació, mitjans privats, mitjans públics, com conviuen, quines estratègies fan servir. Però és que després el mateix Jaume ha explicat, parlant de la televisió i desconec Catalunya Ràdio, la mitjana d'edat dels treballadors. Esclar, sabent el rànquing i sabent el patró de treballadors que té l'emissora del grup Godó, que és una ràdio que aposta radicalment per la joventut, jo me pregunto si aquesta manera, m'imagino jo, de contractar laboralment que té aquesta emissora privada, si és un model possible per la comunicació, pels mitjans públics. Mira, quan en Xavier Solà em va invitar al programa aquest, diu, quan veia que jo anava a cada lloc, tot plegat tenia 2 minuts, i m'anava a la Seu d'Urgell, voltava Catalunya, me la vaig trepitjar tota, i après Catalunya als mapes i a les carreteres. I ell diu, jo em pensava que ho faries per l'ordinador i que ho faries d'allà. No, jo anava al lloc i explicava, podria dir que pintava quadres amb la paraula, que explicava des del lloc la mateixa emoció que pintava i descrivia aquell color. Doncs poder al periodisme a vegades li falta aquest punt, no vosaltres, concretament, o sigui, no, en general, trepitjar el carrer i li passa als polítics, als polítics li passa molt, però hi ha un cert periodisme, i sobretot de Barcelona, el que passa a vegades, TV3 i molts grups, La Vanguardia, es van moguent sempre el mateix balic, no? Estan voltant, jo recordo el Jordi Roglant, en Joaquim Roglant de La Vanguardia, que ell és de les terres de l'Ebre, i sempre em deia, diu, jo m'agrada de La Vanguardia treure gent de l'extraràdio de Catalunya, diu, perquè sempre està al voltant de Barcelona i sempre és el mateix grup. I hi ha personatges molt interessants a punts dels extraràdios de Catalunya, de Lleida, de Tarragona i de Girona. I jo moltes vegades penso, de periodistes i gent que s'omplen la pinta de pap, a l'Empordà, que tenen casa, però a vegades no se'n recorden d'en Dalí. I sobretot hi ha una cosa,
que ha desaparegut, però això ja seria l'apareix, el tema de les crítiques d'art i que la pintura no apareix molt poc. Apareix a la cuina, a tot arreu, però poder és perquè ha sortit un Picasso, que és el Ferran Adrià, i poder els pintors ha faltat el Picasso dels nostres dies. I, per tant, potser ens hem de fer un mea culpa els pintors de no posar-nos més el temps i poder ser més notícia, però en tot cas les coses són com són i això ja és molt tard i ja podem anar a esmorzar. Molt bé, doncs. Gràcies a tots. Deixem-ho estar aquí. Un director general que es diu Jordi García Candau, que jo el vaig succeir com a corresponsal de Ràdio 4. Primer ho va ser web i a continuació, acte seguit a més, i en poc temps, perquè ell després se'n va anar de director de Ràdio Cadena, no sé què i no sé quantos, i després al final va ser director general, i el vaig succeir, i fins i tot amb ell li feia com mitja vergonya. Ens trobàvem i tal, i em deia, bueno, no facis soroll, no facis soroll. No facis soroll. Com que és que m'aplaudeixen, tu? Hòstia, jo no em faig de soroll, tu, però foto la crònica aquí a la sala de premsa i veies allà, en aquell moment, doncs, l'Oneto, el Miguel Ángel Aguilar, tota una sèrie de patums del periodisme, però li feia gràcia, gràcia li feia. És molt bèstia el que dic, però li feia, i jo content i orgullós, de l'any 1983. 83, any 1983, molt a l'inici que jo vaig aterrissar a Madrid i que em vaig dedicar a la informació política dels quals encara hem vist i en aquell moment vull dir que estaves i amb tot i mai em sabria molt i en fi diria una mentida si digués que jo vaig tenir algun problema alguna vegada a Madrid per parlar i per fer emissions en català mai al contrari, li feia gràcia que és una cosa diferent a no voler-ho, li feia gràcia, li feia una certa sensació de dir, uita, quina especímetre tan raro, un tio que parla català enmig d'una sala de premsa d'un congrés dels diputats.